importància de transmetre la música tradicional crec que és per diverses raons, però una perquè porta implícita en ella mateixa la manera de pensar, la manera de sentir, la manera de viure de tot un poble. Tant en les lletres, com en el ritme, com en la melodia, està implícit aquesta manera d'entendre la vida en col·lectiu de la gent que viu en una àrea determinada, no? Que la pròpia natura l'influeix, hi ha molts condicionants que fan que la gent sigui d'una manera en un lloc, som diferents aquí que al nord d'Europa i som diferents que al sud d'Àfrica, no? I això és per a l'entorn on vivim, i la música tradicional reflexa tot aquest entorn. Per tant, crec que és molt important que això es conegui i passi de boca en boca i no sigui una cosa que no perdi, perquè això és el que en essència som a nivell de col·lectiu. Després individualment cadascú és un món a part, però a nivell de col·lectiu compartim això i això és molt important.